Bon dia. Nosaltres som això que he explicat ara, el Servei de Patrimoni Etnològic, el Servei de Recerca i Protecció de la Direcció General de Cultura Popular. Disculpeu-me a mi personalment que estic molt angustipat, se m'ha posat veu de Leonard Cohen i tinc aquí parlar una mica greu, però crec que se m'entén bastant bé. Si tusso o alguna cosa, disculpeu-me. Primer de tot el que farem és explicar què som ràpidament. Passo jo, és veritat. No. No, què passa aquí? T'has anat al final. Com? T'has anat al final. Bueno, primer de tot... El Marc us explica una cosa molt guai que s'ha inventat ell. No sé si coneixeu el menti.com, però us voldríem fer partícips de la presentació. Simplement entreu aquí a aquest enllaç, qui vulgui fer-ho, i amb aquest codi es tractaria de que... Mira, farem... Si poseu aquest codi... Ai, que ara ho farem. Algú me'l podria cantar? 48, 35, 40. Espera. 48. 35, 40. Vale. Us demanaríem que... És probable que surti a Barcelona, perquè estem aquí, però potser s'interessa fer alguna cerca contra el nostre catàleg a partir del vostre interès per a una població en concret. I al final de la presentació faré un parell de cerques amb el resultat del que heu ficat aquí. Només heu de posar això i continuem. Podem ficar qualsevol població, per exemple, no? Sí. Després ja veurem. Té un punt de risc, perquè igual no surt res, però a partir d'aquí, i ara la presentació F5. Ara això ho faig bé, perquè no sé per què. Jo he d'apretar aquí, no? Aquí, no? Sí. Abans d'apretar per aquí? Vale. Ara. Ràpidament, qui som? La nostra feina ha sigut fer l'inventari del patrimoni etnològic de Catalunya, que és una cosa que hem de fer per llei. Això va començar l'any 94, i la primera cosa que us heu de posar al cap per entendre el que veurem després és que aquesta recerca, aquesta feina de documentació l'han fet sempre, pràcticament sempre, equips de recerca externs. Això vol dir que nosaltres els hem hagut de dir com havien d'emplenar les dades i ells les han emplenat també com n'han sapigut. Per intentar harmonitzar aquesta introducció de dades, el que vam fer va ser aquest llibre, la metodologia de recerca etnològica, que provenia de documents anteriors sobre pautes per a l'emplenament de les bases de dades, i aquí hi havia les instruccions per emplenar aquestes fitxes. Perquè ens entenguem, la gent feia fitxes de construccions, de béns immobles, de mobles, però també de jocs, també d'activitats econòmiques, també de balls, per tant, patrimoni immoble, moble i immaterial. Aquí veieu la procedència d'aquestes bases de dades. Bàsicament, durant molts anys va existir el programa d'alimentari del patrimoni etnològic, que era purament el programa que es finançava des de casa nostra a equips de recerca externs. Després a beques a persones a títol individual, recerques finançades per l'Institut Ramon Muntaner, que donen ajuda als centres d'estudi i que orgànicament diríem que estan molt vinculats a nosaltres. La Viquipedra, no sé si coneixeu, és aquesta base de dades de construccions de pedra seca, i aquestes altres tres que teniu aquí baix. Històricament hem utilitzat dues eines per a la integració de dades. Primer, els més veterans d'aquí, potser us sonarà el DAC, la documentació assistida de col·leccions, i després, a mitjans de la primera dècada 2000, vam introduir el Museum Plus. Bé, aquí era només explicar-vos com funciona a nivell de la sincronització, que és el que us ha explicat abans el Marc. És a dir, nosaltres tenim una eina, que és el CoeliSync, i el que fem és entrar i a partir d'un ordre el que fem és importar tots els camps amb CSV, amb les fotografies incloses. Llavors el que es tracta és que... Un cop carregat, ara mateix tenim més de 43.000 fitxes i d'aquell total tenim un 86,6% en fotografies.
Això respon a que no tots els registres de la nostra base de dades tenen unes manifestacions físiques, per exemple, una dansa. Llavors, estem en un bon percentatge i també estem en un bon percentatge de la publicació, que estem al 99%, perquè sempre hi ha errors de depuració, perquè quan tu fas una importació des del Buseon Plus no sempre funciona. Llavors, el que es tracta és això, de fer aquest repàs. I aquí us volíem explicar un tema molt concret nostre, que és que nosaltres som entorn Generalitat. I llavors això té les seves limitacions. És a dir, aquí hem vist altres casos d'èxit en el qual la interfície era segurament més usable, més amigable i en un entorn web més polit. Nosaltres tenim aquest entorn de gestió de continguts, que és el GECO, i d'aquesta manera, clar, hem d'estar sempre dins de la nostra pàgina web amb aquest frame a dalt, aquesta banda de navegació a baix, etc. I això té les seves limitacions. Això és el back office i, com veureu aquí, hi ha aquestes fotografies amb aquestes categories i llavors quan tu entres el que veus és això. Ara entrarem aquí. Una cosa explicada, hi posa aquí, em sembla. Això ho vam agrupar en grups temàtics per facilitar una mica l'accés a l'usuari, que suposo que com la majoria de vosaltres no coneixeu el nostre fons, i per fer-se una idea de què hi ha aquí dintre. Aquesta agrupació la vam fer expressament per sortir a internet, no és una agrupació pròpia nostra. I el que pots fer és que pot passar és que entrant per una porta o per l'altra et trobis algunes fitxes repetides, no passa res, perquè temàticament de vegades comparteixen descriptors. Per exemple, entrarem això com... Sí, com... Ara imaginem que hem entrat per una d'aquestes portes, per dir-ho d'una manera, i, per exemple, he entrat per la porta que hi posava aquesta que hi posa l'aigua és vida, ho veieu a la segona a la dreta, per baix, aquella allà. I el primer que veuríem és això. El que t'apareix és una fotografia de la fitxa, el nom propi de l'element, el tipus d'element i la població. Una cosa que està molt bé, que vam demanar i que ens va fer Nubilum, és que es vegués la població i la comarca. I en el cas que fos un nucli que no és municipi, es veu el nucli i, entre parèntesis, el municipi i la comarca. Això ajuda molt a situar-te. I com veieu, a l'esquerra teniu una sèrie de suggerències per àmbits temàtics, per nom d'element, grans famílies o per elements concrets. El Jub, Bassa, Cadolla, Resclosa i també de localització. Entrem de veritat? Ho fem després? Dos més. Perdó, és que abans em parla i no entès com ho faria. Jo havia entès una altra cosa. Ara hem entrat a dintre una fitxa i una cosa a ressaltar és que de cada fitxa apareix només la informació disponible. Què vol dir? Com us he explicat abans, nosaltres portem 25 anys d'inventari amb equips de recerca externs. Aquí ha passat de tot. Què vull dir? Doncs que moltes vegades, per exemple, no interpretàvem bé les instruccions o sovint, o el més habitual, és que no es disposés d'informació de tots els camps. Llavors, penseu que la base de dades en complet té 47 camps. Mai es veuen 47 camps. No només perquè no tots els camps estan mai emplenats del tot, sinó perquè alguns camps només fan referència a un tipus de fitxa o a un altre. No sé si m'explico. D'aquests 47 camps, per exemple, la gent que havia de documentar immobles només els demanàvem que n'omplissin 30, per exemple. Els que havien de documentar patrimoni immaterial, doncs li demanàvem que omplissin 33, aquest llistat. Però el conjunt de tots són 47. Bé, aquí veieu una fitxa de tipus. Si us hi fixeu, en vermell apareixen algunes coses. A través d'aquestes coses que estan en vermell podríem entrar a altres agrupacions. Per exemple, si jo clico sobre el JUP, veuré tots els aljubs de tot arreu. O si clico sobre Vallmajor, doncs totes les fitxes que tenim sobre fitxes d'elements de la Vallmajor. O si clico sobre l'IPEC, l'aprofitament, tal, doncs totes les fitxes d'aquesta recerca, etc. Aquí també destaquem que hi ha camps sensibles dels quals no hem publicat la informació. O sigui, nosaltres podem determinar quins camps, si volem, no en publiquem la informació.
Vale. Llavors, Coel li carrega la imatge principal, el que al Musen Plus es diu la imatge estàndard, però també carrega les altres imatges que hi ha a dintre de la fitxa. No penseu que només carrega la imatge estàndard. Es pot navegar entre elles. Vale. I aquest que en vermell apareixen, això ja ho he explicat abans. I ara podem fer el cas pràctic. Sí, passa a la diapo de l'IPEC. També comentar-vos abans el que deia de les imatges. En 25 anys d'història aquí ha passat de tot. I, per exemple, en el cas dels valls, tenim molts valls documentats que provenien d'una llista antiga, en paper, que la primera persona que va treballar a l'Inventari del Patrimoni Etnològic allà a finals dels 90, a mitjans dels 90, doncs van plenar a mà. Què vull dir? Que aquesta informació és una informació molt bàsica sobre els balls, les danses, teòricament vives de cada poble, però de les quals no se'n tenia cap imatge. Vale, doncs, bàsicament, a banda d'explicar-vos l'exemple que teníem en pantalla, doncs hem pensat que també estaria bé consultar algun element a partir del que vosaltres poguéssiu ficar. I podem mirar de fer una cerca contra Sant Cugat, escolliu a Cerdanyola, Vilassar de Mar. Sant Cugat, no? Que vaig molt destacat aquí. Fem Sant Cugat i ja està, no? A veure què surt. Llavors, aquí... Aquí el tema de les cerques, veieu que ja es pot fer una cerca simple, ficar en qualsevol paraula, o fer una cerca avançada que expressament la vam intentar que fos relativament simple també, sobre uns caps bàsics molt importants per nosaltres, però que només són aquests tres. Aquests tres, i qual es podria combinar, o si ho dic bé, amb el de dalt. Es pot combinar amb el camp de dalt, per tant, 4 camps. D'acord. Doncs el resultat de Sant Cugat, tenim 2 valls. Aquí aprofito per explicar que, per històries de l'IPEC, no s'ha fet una recerca sistemàtica sobre tot el territori, sinó que per la manera de funcionar de l'Inventari del Patrimoni Etnològic, que per entendre ràpidament eren concursos públics, sobre què recercar. Hi ha territoris que estan molt ben treballats, molta profunditat, dels quals hi ha moltes fitxes, hi ha alguns territoris que hi ha algunes poques fitxes i hi ha alguns llocs dels quals pràcticament no hi ha res. Podríem fer una altra, sí, per exemple, per sortir més reeixida. Per Vic? Si fiques Mont-roig, per exemple, aquí he vist abans, i això ho podríem filtrar ficant una paraula. Perquè, hòstia, nosaltres tenim moltes barraques i a mi de Mont-roig no m'interessen les barraques, no ens podem ficar una paraula. El problema és que si fiques una altra paraula potser no sortirà res. Perquè de Mont-roig, bàsicament, el que tenim són les fitxes migrades a la Viquipedra. De la Viquipedra s'ha fet una migració sistemàtica. Nosaltres tenim totes les fitxes de la Viquipedra estan integrades dintre de la nostra base de dades. Són unes 17.000. Aquí tenim el visor que us comentava el Roger, les fotografies. Vols ficar una altra població d'aquelles? Sí, d'aquelles. Fica els noms. Per exemple... Tu mateix. Lleida? Vic? Posa Vic, va, posa Vic. Sí? Ara, per sortir d'aquí, aquí, i fem la cerca per Vic. Doncs aquí veieu coses ben diferents. Per una part, una ampolla, fixeu-vos que no apareix el nom, el títol nom propi perquè és un bé moble i els béns mobles normalment no tenen nom propi, i tenim, per exemple, un camí i tenim valls, com veieu, etc. Probablement això són de recerques diferents. Segur, vaja. Veieu, aquí són, per exemple, aquestes d'aquí són fetes en el marc de la declaració de bé cultural internacional de les adoberies de Vic. Quan es van declarar les adoberies, els edificis, també es van documentar els béns mobles que hi havia dintre. Si això ho haguéssim fet com es diu, a Sixena, n'hi hauria hagut tot aquest problema, per cert. Perquè com que no hi havia una relació exacta del que hi havia dintre de Sixena, després ja s'ha generat tota aquesta polèmica. Aquí ho vam fer així, ho vam fer bé, vaja.
Sí, de fet, en alguna ocasió això ha estat una eina perquè alguna persona reclamés que no es toqués o que es protegís algun bé moble que estava inventariat aquí, perquè com a mínim era una prova que hi era. Digues. No, si vols entrar en un... Això és interessant perquè aquí hi ha interessant. Aquí hi ha recerques molt diferents. Per exemple, aquest inventari de gegants es va fer per un projecte molt concret de la Generalitat que volia inventariar gegants centenaris, del qual a partir d'aquí se'n va fer un llibre. Vols veure més? Sí, té enrere. I, per exemple, aquí veieu l'ampolla que hem vist abans, tira avall, al camí. Aquí a baix. Pot ficar qualsevol calibrador de... Aquest? Sí. Aquest forma part, a veure, tira avall. Veieu que el títol de recerca ve CIN, ve Cultura Internacional en la categoria Zona d'Interès Etnològic de les Alderies de Vic. Forma part d'aquest inventari que us acabo de comentar que es va fer. No sé si voleu, si us fa alguna pregunta, s'ha d'esperar al final, no sé com està plantejat això. Ho deixem així i el següent, no? Sí, al final, per si... Molt bé, perfecte.